llibertat, presos polítics, llibertat, presos polítics, llibertat, presos polítics, llibertat, presos polítics. Llibertat, presos polítics, llibertat, presos polítics, llibertat, presos polítics, llibertat, presos polítics, llibertat, llibertat, presos polítics, llibertat, presos polítics, llibertat. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent tan ufana i tan soberba. Bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Ares l'hora, segadors, ares l'hora d'establerta, ara vingui un nou de juny, esplendent de les eines, bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Que mori l'enemic, en veient la nostra ensenya, com fer caure espigues d'or, quan comencen cadenes, bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Bon dia. Avui som 167. Recordar que avui és dimecres. Demà, al dematí, t'he d'anar a Tarragona per, els que pugueu i vulgueu, per anar a recolzar els companys de Tarragona per l'aniversari de la Festa Major de la Policia Nacional. I per la tarda anirem a la presó tots els que vulguin. Allí estarem per apuntar com sempre i ja s'apuntareu. Després comunicar una altra cosa. Demà, a l'hora de la tarda, com sempre, a les 6, i el dematí serà cap allà a les 10, no? Més o menys? Quina hora? 3:15, que està allà. 3:15? Allà? Sí. Allà has d'estar a 3:15, d'acord? Doncs marxant a les 10 aquí, els que puguin anar amb autobús, i si no, ho pregunteu els que porten cotxes, que ho anirem anant repartint com sempre, d'acord? Després comunicars que a l'equip coordinador hi ha hagut 2 baixes i ara hi ha 2 altes. Les 2 persones que han entrat noves és la Fina Porta i la Rosa Maria Fort. Llor, perdó. Ho enteneu? Més perquè ho sapigueu. D'acord? Res més. Demà... Ah, sí, la Maria Cintes vol llegir un escrit que ha fet. T'aguanto jo. Perquè això no podràs llegir. Què és una carta? És una carta a la Carme Forcadell.
Senyora Carme Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya. Molt benvolguda i estimada presidenta. Desitjo que aquestes línies que avui envio hi serveixin per uns instants de distracció dels seus maldecaps. Potser sóc molt atrevida de pensar-ho, però és la meva voluntat. Sóc una de les àvies de Reus o de la Taca d'Oli, com li sembli millor. És igual, que tots els dies vaig al Mercadal de Reus, com tots els altres companys, a demanar la vostra llibertat, i no ens en cansem, com ja deveu saber. Tots estem molt indignats, enfadats i tristos, diguiu com vulgui, de veure tanta injustícia i tanta maldat amb unes persones que per nosaltres són uns herois. M'emociona molt els dies que venim aquí a la presó sentir-la tan a prop i no poder-li donar una gran abraçada. Però cregui que si tots els que venim podéssim fer caure aquests murs, només amb la calor dels nostres cors ja estaria a casa seva, faria molt de temps, amb les seves persones estimades. Carme, quan passem situacions difícils, sembla que no s'hagin d'acabar mai. Només pensem, quin dia s'acabarà això? Però al final arriba aquest dia. No es desesperi, per favor, vostè és forta. No cal que li torni a dir que tots l'estimem molt i voldríem que aquest horrible malson hagués acabat ja. No dubti que ens té a tots al seu costat, sempre. Sempre serà la meva presidenta, valenta i sincera i lluitadora, i mirant sempre endavant. Rebi una forta abraçada, Maria Cinta. Visca Catalunya i visca la República. I ara ja s'ha acabat avui. Fins demà. Bon dia.